en nom de, dels nostres dos sindicats que estem presents en tots els àmbits de l'educació, convoquem vaga a tot l'ensenyament per al proper 22 de maig d'enguany. Aquesta vaga hi està convocat tot l'ensenyament. Entenem que està convocat tot el professorat i tot el personal d'administració i serveis, el personal de suport, els educadors i educadores de lo que és l'ensenyament públic, l'ensenyament privat i també de tots els centres que es dediquen a lo que és el lleure educatiu. Que aquest missatge de que la comunitat educativa tenim molta capacitat de resistència, que som uns molt bons professionals, que anem acceptant tot allò que se'ns va imposant i que sempre la nostra voluntat, la nostra professionalitat va per davant i anem aguantant tot, aquest missatge l'hem de trencar, perquè li hem de dir als nostres governants que no estem d'acord amb el que estan fent. En el conjunt de l'ensenyament reglat, 0-3 fins a batxillerat i cicles, pensen estalviar-se 5.500 llocs de treball. La reducció que preveuen per substitucions compromet la feina de substitució d'aquests 5.500 d'unes 2.100 persones que no podran fer substitucions l'any que ve. Les altres són plantilla estructural. La pèrdua de llocs de treball que serà realment molt i molt important. De moment ja estem patint pèrdues aquí a Catalunya de llocs de treball importants, però es preveu que de cara al curs que ve doncs això s'incrementarà força. Donar dades més concretes, la retallada, per exemple, de l'OPC d'hores lectives pot afectar uns 400 professors, més o menys. També tenim una quantitat molt alta de gent interina, que en aquest moment és el que corre perill. Amb l'increment de les 37 hores i mitja setmanals, doncs això vol dir que hi ha una sèrie d'interins que han de desaparèixer. Bueno, segons ells, han de desaparèixer perquè els que estan fixes han de cobrir aquests llocs. Això és una barbaritat, perquè si les persones són contractades per un lloc determinat de treball, se suposa que fan falta, el mateix que passa amb els mestres, no? Per tant, si ha de cobrir la resta de les persones aquesta feina, normalment no serà tan bona com esperem tots, no? En aquest moment de greu crisi econòmica, entenem que no s'ha de retallar l'educació. L'educació no s'ha de retallar perquè és un mitjà, és un sistema per dues coses molt importants. Un progrés social, un progrés que comença amb l'individu però acaba amb la comunitat, i un motiu d'igualtat d'oportunitats. Si treballem junts, el tot és més que la suma de les parts. Aquesta vaga la guanyarem. La guanyarem perquè la fem tots, perquè la recolzen les associacions de pares i mares, perquè és de tot l'Estat i perquè la fa tot el personal de l'educació.